Molt fronts oberts que ens deixa en Francesc, eh? Molt bé, ara començarem, encetarem amb la dinàmica de taules rodones. La primera serà, són dues taules rodones que tenen un títol comú, que són coneixements indicadors de l'estat ambiental de la Serra de Collserola. Segons s'ha previst, totes les ponències es faran una darrere l'altra i després s'obrirà un torn de paraules. Les primeres paraules, per deferència, seran pels integrants de la fila 0, que no tots s'han sentat a lloc, però ja ho arreglarem. I vull agrair precisament la presència del doctor Narcís Prat, d'en Marc Anton Requesens, de l'Ignasi Torres, d'en Vicenç Bros i d'en Ferran Rodà. Molt agraïts per estar aquí. Molt bé. Tenim un programa atapeït, ja ho esteu veient. Estem molt sobre el temps, o sigui que estem tranquils de moment, podrem esmorzar. Però serà fonamental que tant els moderadors com els ponents, com les persones de la sala que vulguin intervenir, siguin breus i directes i no ens allarguem especialment. D'acord? Ara començarem en aquesta taula rodona. El moderador serà en Josep Germany Utzet, membre del Consell Científic Assessor del Parc Natural i representant allà de la Institució Catalana d'Història Natural. Si voleu prendre possessió tots plegats. Bé, bon dia. Doncs, mentre ens acabem de situar, simplement, jo ara, perdoneu-me, però ja volia detectar la primera errada amb l'organització d'aquestes jornades. I és que el Francesc es mereixia com a mínim una hora més de temps per explicar tot el que ens ha explicat, perquè ens ha encantat tal com ho ha fet i crec que hi ha moltes coses d'aquestes que ens hagués agradat que ho hagués pogut encara ampliar més. Però bé, aquesta taula rodona, de fet, jo com a membre, en aquest cas, del Consell Científic Assessor del Parc de Collserola, des de fa potser 9 anys, quan es va constituir aquest Consell, sempre vam insistir que el parc ha de passar comptes. O, si voleu, ha d'avaluar la seva efectivitat, podem dir-ho de moltes maneres, no? I que aquest passar comptes no vol dir només parlar de pressupostos, no vol dir parlar només del nombre de visitants del parc, no fer memòries d'aquestes llargues en què hi ha totes les xerrades i conferències i que si s'han tallat o s'ha arreglat tants quilòmetres de pista. El Parc Natural de Collserola, i si mireu el decret de declaració ho veureu ben clar i ja s'ha repetit, però crec que cal tornar-ho a repetir, el seu objectiu bàsic és la preservació de la natura. També posa la promoció de la recerca com a objectiu bàsic, vull dir que no està malament. I no perquè em dediqui a la recerca, perquè no m'hi dedico. Però després té tota una altra sèrie d'objectius complementaris, que hi ha des de la promoció econòmica, activitats de divulgació, etc. Però, per tant, creiem, i torno a repetir-ho des del Consell Científic Assessor, que el que s'ha de parlar i ha de donar dades periòdicament és de quin és l'estat i quines són les tendències del seu medi natural, perquè en el fons aquest és el mandat principal que té el parc, vetllar per la conservació d'aquest medi. I evidentment la millor manera de començar a tenir aquesta informació i tenir aquestes dades, que també insistim en que s'han de fer públiques, les jornades d'avui és una manera de fer-les públiques, però segurament a les memòries del parc, en el web del parc, també és tota una sèrie d'informació que s'hauria d'anar transmetent al conjunt dels ciutadans, de la societat, perquè creiem que és dades realment importants. Doncs bé, per obtenir aquestes dades, evidentment, hi ha els programes de seguiment, i com ha dit el Francesc, els programes de seguiment tenen alguna gràcia si continuen seguint i es van fent permanentment. Si duren 2 o 3 anys, doncs poca cosa en podem treure. I avui, amb aquesta primera sessió, hi ha que porta per títol Coneixement indicadors de l'estat ambiental, doncs tindrem 5 exemples.
5 exemples que cada un dels que estan aquí, dels ponents d'aquesta taula rodona, tenen 5 minuts, ho lamentem, però només teniu 5 minuts per fer una primera presentació i després hi haurà aquesta taula rodona en què algunes de les qüestions que no hauran pogut desenvolupar ja les mirarem d'anar traient. I res, com que el que heu vingut a sentir són les seves presentacions, doncs comencem amb l'Antoni Arrizabalaga, que ens parlarà del Museu de Granollers i que tractarà del tema del BMS. Bé, bon dia a tots, moltes gràcies per haver-me convidat. En primer lloc, i després de sentir en Francesc, he de dir que els seguiments a llarg termini, que ara ens semblen fantàstics, doncs en els anys aquests gloriosos que parlava en Francesc, doncs era bastant difícil d'aconseguir finançament per poder fer aquest tipus de treballs. Normalment es bloquejaven al cap de 2 o 3 anys, en el moment en què tu assolies la curva de detecció d'espècies. Llavors, a partir d'aquí et deien, no, ara no, això no... I a Collserola això no ha passat. Aquí he d'agrair tant al Consorci com a Francesc particularment la confiança que ha tingut amb nosaltres, amb el museu, de més de 30 anys de recolzar els projectes amb els quals hem col·laborat. I venir aquí bàsicament també perquè no solament era perquè la dificultat dels seguiments a llarg termini, sinó la dificultat dels seguiments en aquell moment quan es portaven, per exemple el BMS es portava a partir de personal voluntari, amb això que ara en diem ciència ciutadana, que tants titulars omplen a la premsa i en els informes. Jo crec que el CBMS és un exemple de seguiment a llarg termini de gran èxit. I ja us explicaré 4 cosetes sobre que segurament ja les sabeu totes, però com es passen les... He d'anar al Faristol? Sí. I com ho faig? I com ho pico? Aquí no hi ha res. No, tu t'has quedat al passador? Francesc l'ha fet seu. Ah! Hòstia. Perdoneu, Doneu-me 10 segons més. Bé, aquesta és la xarxa del seguiment de papallones de Catalunya. Nosaltres, des del Museu de Ciències Naturals de Granollers, gestionem aquesta xarxa, que a més la tenim ampliada a un país fronterer amb nosaltres, que és Andorra, i a les Illes Balears. Al llarg dels anys vam començar amb 10 estacions, ara fa quasi, aquest any és el 29è any que portem a terme. Collserola ja s'havien fet, com ha dit en Francesc, ja s'havia iniciat algun tipus d'intent de seguiment de papallones, que en el moment que nosaltres li vam proposar d'establir les estacions del BMS, doncs ell i el parc van considerar que era una bona opció i Collserola ja està des del primer any. Al llarg d'aquests anys hem acumulat més de 250 observadors, majoritàriament són voluntaris, tenim més de 250 localitats amb itinerari, no totes són actives cada any, però en aquest moment, aquest any, estarem per sobre de les 140-150 estacions actives. Hem recollit dades de 190 espècies de papallones diürnes, de les 210 que hi ha a Catalunya, i acumula a la base de dades més de 3 milions d'observacions. Hi ha les hores, els quilòmetres recorreguts pels itineraristes i les estacions estan dividides en seccions que estan catalogades en 20 categories d'hàbitats. Tenim 350 seccions i prospectem aquesta superfície. Passo a la següent. Això ens dona una sèrie d'indicadors a nivell de Catalunya que són molt interessants i que avui dia sustenten moltes de les dades i intenten sustentar també moltes de les decisions que haurem de prendre a nivell de gestió, com són uns indicadors multiespecífics que a més
es poden relacionar també amb els que utilitza l'ICO pels ocells, de les espècies més de tipus dels ambients agrícoles, dels ambients forestals i dels prats. I aquí el que podem veure, una cosa que ja hem parlat i que ja tothom sap, doncs, que els ambients oberts, els prats, aquest tipus d'ambients, i també una mica, no tant potser l'ambient agrícola, però sí l'ambient dels prats, doncs, hi ha una davallada important del nombre d'espècies a Catalunya, del voltant del 60% en el cas dels prats. Això ens dona, a més, tenim unes tendències al llarg de tots aquests anys, podem tenir tendències tant pel conjunt de les comunitats com per espècies, per cada espècie. I llavors podem donar les poblacions que estan en augment, les que estan en descens, les que tenen majors augments, les que tenen menors descens, les més freqüents cada any, les menys rares, tota una sèrie de dades que si aneu al web del BMS podeu trobar. I al Parc de Collserola, ja us he dit, des del 94 que s'estableixen dues estacions, el 94 s'estableix la de Can Ferriol i després el 96 la del Turó del Fumet a partir d'un incendi previ que va haver-hi, que es va cremar aquella zona i es va considerar interessant fer aquest seguiment. Collserola, al llarg d'aquests 30 anys, aporten al BMS més de 100.000 observacions de papallones i en aquestes estacions de més llarg recorregut podem tenir tendències locals, les tendències locals per les espècies. Es donen, a més, tenim a partir d'aquestes estacions de més llarg de més recorregut, tenim espècies que pugen, espècies que baixen i espècies que desapareixen. Són extincions, aquí he posat extincions, tenia posat extincions locals, que s'entengui. No vol dir que l'espècie hagi desaparegut de Collserola, sinó que a l'estació han desaparegut aquest tipus d'espècies. Tenim altres estacions que porten menys temps, i l'any passat vam començar l'estació de la Rierada, que és una estació molt interessant perquè tenim dades històriques de la presència de la fauna que hi havia de papallones a la Rierada a mitjans del segle XX. Exemples molt concrets, per exemple el Turó del Fumet, que partíem d'una zona que es va cremar i que si veieu allà als anys 2000 perquè la valoració de l'estructura de l'hàbitat que hi havia era un espai totalment obert i hem passat a un espai pràcticament ja forestal amb el que això suposa per la comunitat. Aquí veieu a la dreta de tot aquesta tendència de la categorització de la comunitat d'espai obert o espai tancat, com va tendint cap a un espai més tancat, cap a espècies pròpies d'un espai molt més tancat, i la no ho sé dir. Les espècies d'espais oberts van tornant rares. Aquí teniu la tendència per la verdeta d'ull blanc, el callofris rubi, el que està en color és la tendència en el general de Catalunya i l'altre és en el cas del Turó del Fumet. I en el cas de Can Ferriol podem veure dos exemples de dos extincions locals. Una que és l'escat ferruginós, que ja abans del 2010 ja va deixar de ser una espècie bastant freqüent, fàcil d'observar cada any, va anar desapareixent fins a fer-se absent totalment. No vol dir que sabem que té poblacions encara en alguns punts de Collserola, però és una espècie que a Collserola, amb la tendència que hi ha, segurament pot arribar a extingir-se. I un altre és el de més rogenc, que també ha passat a ser absent, com també el de més dels conillets, que també ha desaparegut. I res més, jo no m'estendré més. En el cas, per exemple, que hem iniciat aquest treball amb una estació nova a la Rierada, perquè teníem dades històriques. Sabem que a Collserola, per exemple, a mitjans del segle, una mica abans dels mitjans del segle XX,
havia una espècie com era la papallona de l'ortiga, la Clais urticae, i que, evidentment, aquesta s'ha extingit en el parc. És una espècie que, a més, sabem que en els propers pocs anys s'extingirà al Montseny, perquè hi ha que és la població següent una mica més al nord. Vull dir que això vull dir que en aquest cas és un procés segurament per canvi d'hàbitat i també per qüestions de canvi climàtic que fa que aquesta espècie ja no hi sigui aquí i que el Montseny cada vegada sigui més rara, però que són coses que estem... i ja està. I res més. Moltes gràcies. Aquesta és una espècie també que potser que caldria fer alguna cosa, és el brocat variable, l'Ophites aurínia, que també s'està rarificant a Collserola, una espècie típica de les màquies, i que la forestació no l'ajuda. Moltes gràcies. Espero... Ha estat 5 minuts? Bé, doncs passem al següent ponent, que és en Carles Flaquer, també del Museu de Granollers, i permeteu-me que aquí aprofiti per si algú pot fer-ho, però el Museu de Granollers algun dia algú li hauria de fer algun homenatge o alguna cosa d'aquestes que es fan, perquè per la tasca que duen a terme durant tants anys i més des d'un ajuntament que en principi allò no s'esperava que fos així i que no té cap altre exemple al país, crec que valdria la pena. Però bé, no és el tema d'avui. Passem als ratpenats. Bé, moltes gràcies. A mi també m'agradaria agrair al Consorci que ens hagi convidat, especialment al Francesc, que ha sigut un puntal i que crec que, sobretot en el nostre cas, no estaríem aquí parlant de ratpenats de tant temps i amb aquest seguiment, com deia el Toni, si no fos per persones com ell, perquè ens prohibien ficar seguiment algunes vegades, me'n recordo, en algunes propostes. Bé, el cas dels ratpenats he d'anar molt breu, veureu moltes diapositives, però anirem rapidet perquè no era conscient que tenia només 5 minuts. L'objectiu del primer moment va ser tenir un llistat, saber quines espècies de ratpenats hi havia. El mateix que vam tenir tot Catalunya, perquè quan ens hi vam posar no es coneixia res. Tothom deia que tenia pipistrella. Està bé, un ratpenat en italià, a part del nom en llatí, però només sabíem això. A Catalunya hi ha 30 espècies de ratpenats i aquí vam començar a treballar per saber, com a objectiu principal, tenir quines espècies hi havia i quins refugis feien servir. El segon objectiu, que venia vinculat amb l'altre, però darrere l'altre, era conèixer les comunitats que hi havia i veure que en el primer moment ens semblava poc probable a veure com podíem estudiar per saber les tendències de ratpenats. Penseu que fa 20 anys feien captures per tenir ratpenats amb xarxes, amb animals que tenen radar, i pensar que podríem tenir tendències era molt poc probable. Les metodologies, penseu que el meu doctorat es va basar, doctorats aquests antics, que ara no sé si tindran gaire validesa, en com poder estudiar els ratpenats, quines metodologies s'havien de fer servir, si es podien combinar, doncs ens va quedar molt clar que necessitàvem combinar diferents metodologies per conèixer una mica la comunitat de ratpenats, perquè hi ha diferents gremis i aquests gremis actuen diferents i els detectes de diferents maneres. Més complexitat, ja està bé, ja ens agrada. Per tant, feien servir detectors d'ultrasons, que abans n'ha parlat una mica francès, el mateix model però enfocat a la banda d'ultrasons, captures amb xarxes, el mètode clàssic, per tenir dades de fenologia, saber si crien, si no crien, refugis i caixes. Refugis vol dir inspeccionar, per exemple, el gremi de ratpenats cavernícoles, saber on tenen els refugis de coves, però també intentar, com abans comentava Francesc, amb radioseguiment, saber quins arbres refugien al gremi dels forestals i fins i tot els fisorícoles més urbanites, a quins llocs es refugiaven. Combinar metodologies. Vam aconseguir un llistat que a mi m'agrada molt poc focalitzar-m'hi molt, el checklist, perquè al final amb ratpenats hem de pensar que tenen molta mobilitat. Un ratpenat vol fer 2.000 quilòmetres, un ratpenat de pas per Collserola, molta l'ha dit en Francesc, quasi te'ls trobaré tots, al cas de Catalunya, un dia o altre. Però, clar, el que nosaltres tenim és un llistat d'espècies que fan servir al parc, en el qual el parc fa una feina important de gestió i de conservació i, bàsicament, en tenim 11, com he dit, de les 30 de Catalunya que hem detectat amb una certa assiduïtat i que estan presents al parc. A mi m'agrada impulsar també, explicar que Parc com Collserola han sigut impulsors, ara no hi ha el director general, però n'és plenament conscient, del que tenim ara a Catalunya. Ha vingut dels parcs cap amunt. I ara és veritat que la Generalitat està començant a veure que hi ha una xarxa de seguiment, com deia el Toni, de papallons o de ratpenats, que ha sigut i ha permès tenir voluntaris i professionals treballant, i per això tenim plataformes de seguiment en les quals nosaltres hi ha estacions com, per exemple, les que tenim del Parc Natural, que expliquen diferents
diferents grups faunístics, en el cas dels ratpenats. En el cas dels ratpenats tenim un programa que es diu Quirocaixes, per exemple, un altre que es diu Quirorefugis, a nivell de Catalunya, que ens expliquen on estan els diferents refugis de Catalunya, i aquí a Collserola, després de fer un inventari que vam fer bastant important de cavitats i veure quines possibilitats hi ha de trobar refugis interessants per ratpenats, en vam trobar un, que per nosaltres ha sigut un dels pals de pallers a nivell de gestió i a nivell de coneixement de ratpenats, un que ha sigut molt interessant perquè és un refugi d'un ratpenat amenaçat, el ratpenat de cova, un refugi que, a més, es donava per desaparegut, per ja sense ús a Collserola, i que actualment hem vist que és molt important per a aquesta espècie durant la migració, tant en primavera i en tardor. I en aquest portal, el portal ratpenats.org, com us he dit, ara ja representa a totes les estacions que hi ha a Catalunya, doncs hi ha clarament la informació del refugi, que sempre, en aquest cas, amaguem la informació clara d'on és, tot i que vas per les xarxes socials i t'ho trobes tot, però bé. En aquest sentit, una de les coses que sí que havia de dir en aquesta xerrada és que aquest refugi hi ha dades, com es pot veure aquí, des del 2004, que vam començar a tenir les primeres dades, i hi ha una imatge impressionant de què està passant en aquest refugi i aquesta espècie amenaçada, quin paper juga Collserola, que abans dèiem, com a parc natural per a la seva conservació. Vaig veure una mica la fenologia, com utilitza el ratpenat, que passen milers de ratpenats per aquí, tot i que passen poc temps, mentre passen de refugis d'hivernada a refugis de cria. És essencial perquè els ratpenats venen molt gastats de passar l'hivernada i llocs com Collserola, per animals que són costers en la seva migració, són claus, perquè no es quedin sense energia i morin directament. Això ho hem de dir molt clar. Aquests animals necessiten aquests llocs per reposar i per poder menjar. I nosaltres aquí hem vist que, sobretot la primavera, també a la tardor, aquests ratpenats passen i passen i passen per aquest refugi. I estem fent molta feina de gestió, em trec el barret, perquè és molt difícil en un lloc com Collserola, que passen milers i milers de persones per davant de la cavitat. Doncs estem fent gestió, com per exemple inundar, dificultar, amagar, que no ens entrin allà molta gent perquè la cova perdi interès. Bé, de moment hem tingut èxit, ho he de dir, la cavitat segueix igual, els números diuen que els ratpenats es mantenen allà i estem contents en aquest sentit, portem aquesta feina ben endavant. Una altra metodologia que els he dit és el quirohàbitats. Amb el temps, gràcies a la tecnologia que avança, que té alguns problemes i alguns avantatges com tota la vida, hem aconseguit tenir detectors molt petits que facin servir voluntaris a la banda que professionals i tenim estacions d'escolta. Escoltem els ratpenats i gràcies a gravar, enregistrar els ultrasons, analitzem aquests ultrasons, sabem quines espècies o quins grups faunístics sònics, que diem nosaltres, passen per allà, què estan fent, si estan criant, si estan menjant, més que criant, si estan creant per activitat, però sabem bàsicament l'activitat de diferents espècies i comportament gràcies a aquestes estacions. Com poden veure, com has dit abans, la feinada a la qual ha ajudat el Parc Natural de Collserola a tenir estacions, entre altres aquí mateix a Collserola. Una cosa interessant, que es deia al principi que era un dels objectius, les tendències, les comunitats, doncs miren, gràcies a aquestes estacions de detectors d'ultrasons, dels quirohàbitats, que en diem nosaltres, estem veient que Collserola actua, fins i tot amb espècies més comuns, evitant allò que ens fa patir tant, que és la banalització. Això una vegada el Xavier Puig i Montserrat, company meu de feina, m'ho va dir, aquesta paraula em va quedar bastant gravada. El que estem veient amb ratpenats, igual que deu passar amb altres grups faunístics, és banalització. Espècies molt oportunistes, que són capaces d'aguantar impactes i molt generalistes, que són capaços de viure a quasi qualsevol lloc, estan cada cop sent més abundants i estan ocupant espai. Collserola, amb les dades que tenim de detectors, veiem que segueix sent una massa forestal que dona refugi, per exemple, a una espècie comú com pipistrellus en boscos, però que està, nosaltres en principi, pipistrellus, quan vam començar a parlar amb el Francesc, que era la generalista, però clar, en el seu moment es va veure que era espècies bessones, que hi ha pipistrellus pigmeus, i amb el temps s'ha vist que dels pipistrellus, que n'hi ha 4 espècies, n'hi ha 2 que són clarament ubiquistes, generalistes, i que les estacions que tenim de voluntaris al centre de Barcelona són els Reis, i el pipistrellus i altres espècies forestals només tenen Collserola, sobretot, per estar-se. Per tant, sí que tenim informació amb estacions que ja veuen que venen des del 2016 per tenir tendències i llocs com la reserva de la Font Groga ens ha demostrat que val molt la pena aquella feina que van fer aquesta gent en aquell moment de dir reserva integral. Perquè les dades, sense jo saber-ho, perquè saps que no soc un gran coneixedor del territori, ens portaven, això és avantatges de no conèixer molt el territori, els animals ens portaven a un lloc que curiosament estava més ben protegit. No vull descuidar aquí que hi ha la gent que són uns cracs de la nit dels ratpenats, que també ens han ajudat moltíssim a que es faci per tot
Catalunya i fins i tot a Catalunya Nord. Estem fent nits de ratpenats, impulsant, tenim molt èxit a Collserola, però sobretot gràcies a ells, els que organitzen, i cada any seguim fent la nit de ratpenats. Ja portem el 17 anys i som un referent a Catalunya, a tota Espanya, de com mobilitzem milers i milers de persones gràcies a la divulgació. Insistint en el que he dit abans, la base ha sigut el que hem dit abans, els mètodes i els seguiments i anar afegint voluntaris en la professionalitat. Però el nostre caramel és intentar que el ratpenat de cova ens aguanti en el lloc on estem. Vam fer radioseguiment i per refermar el que amb el Francesc abans parlava, els animals ens van portar a la Font Groga també. A la reserva integral, allà estaven caçant i venien del refugi. Està bé veure que les coses quadren i que els gestors en aquest sentit vèiem que els torrents eren importantíssims perquè sortien de la cova aprofitant torrentades i ens anaven a caçar als llocs més preservats. Per tant, important en aquest sentit no anar tallant o desfent desaparèixer aquests llocs. I també veiem que la selecció era claríssima. La disponibilitat i la selecció veiem que hi havia molta importància del bosc, aquest mixe, caducifoli, etc., amb aquesta espècie. Bé, per concloure, doncs, dir que el que he dit abans, important, hem vist a nivell d'aquests anys, a banda de tota la tasca que s'ha fet d'anar creant xarxa, que vull insistir, d'anar creant xarxa, el que hem vist és que estem davant un espai natural clau a la costa, en les migracions costaneres, del centre, està a Barcelona, per ratpenats, és importantíssim. Ho hem vist amb el ratpenat nòctul, que és una espècie del nord d'Europa, migradora, que no cria aquí i que el trobem també a Collserola, refugiant-se. Malauradament no n'hi ha cap criant, tampoc arribem als nivells de ratpenats forestals que puguin criar a Collserola, no tenim boscos madurs per aquests indicadors que puguin ser aquí, però bé, val la pena tenir en compte. Com he dit, evita i fa una mica de stopper per la banalització que veiem que passa a la zona urbana. Tenim un refugi d'una espècie amenaçada, vulnerable, que ja veurem com acaba a Catalunya, com és el ratpenat de cova, i el que he dit que és clau, i vull insistir, és que ratpenats.org existeix per llocs com Collserola. Abans ho dèiem, i agraïu al museu, però el museu ha d'agrair a llocs com el parc. Per tant, doncs bé, moltes gràcies per escoltar-me, he anat el més ràpid que he pogut i fins després. Molt bé, doncs donem pas a en Joan Maluquer de la Societat Catalana d'Herpetologia, que tocarà, evidentment, el tema d'amfibis del parc. Hola, bon dia a tothom i gràcies per haver-nos convidat també. Intentaré cenyir-me els 5 minuts, cosa complexa. Aviam... No se'm sent? És que entre tants cables i tantes... Ara se sent? Intentarem cenyir-nos al màxim el temps disponible i per això hem fet molt poques diapositives. Com a antecedents o com a base podem dir que aquí a Collserola tenim el pantà de Vallvidrera, que és un lloc mític i bastant estudiat, i que era el focus de diversitat tant quantitativa com qualitativa de tot el parc. S'havia fet uns seguiments des dels anys 80 fins a finals de segle passat bastant intens, però potser no sistemàticament perquè era totalment voluntari, el qual va originar una monografia, la segona monografia que es va fer de la Societat Catalana d'Herpetologia, donava dades molt interessants, i el que es detectava era que, justament per les filtracions i la falta de retenció d'aigua del pantà, doncs el pantà cada vegada retenia menys aigua i els amfibis anaven decaient en espècies i sobretot en efectius, el qual va provocar a instància nostra també que es fes una bassa a la cua de l'embassament una mica per compensar aquest fet. Vull dir, una bassa d'unes desenes de metres quadrats de butil i que va fer bastanta bona funció. El 2005-2006 es restaura el pantà de forma integral de Vallvidrera i el 2017 es restaura el que és la bassa de cua. Coincidint una miqueta, tristament, ningú va tenir els reflexes ni per cap banda de fer un seguiment sistemàtic, que hauria sigut interessant, de la recolonització o què havia passat a partir del 2005-2006 en el pantà, però sí que a partir del 2016-2017 es fa un seguiment mensual tant del pantà i bassa de cua com d'una manera menys sistemàtica, o sigui, amb menys intensitat, amb un seguiment de primavera i un de tardor,
un total de 8 punts d'aigua de tota la serra de Collserola, els quals s'han hagut de modificar al llarg del temps perquè alguns han desaparegut, altres, la presència d'espècies invasores, que és un desastre, doncs, ha fet que no sigui operatiu monitoritzar-los perquè no hi ha res a cercar. Per tant, al final, aquests 8 punts a hores d'ara han sigut uns 13 actualment, no? Perquè han anat mutant o modificant-se. En el cas del pantà, sí que és on hi ha les estimes semiquantitatives, qualitatives absolutament semiquantitatives, per rangs de les diferents espècies, i també té importància per detectar, fer una detecció primerenca d'espècies al·lòctones presents, que evidentment ha de ser qualitatiu, no quantitatiu, com per exemple el Misgurn en el 2020. Bueno, estava detectat el Misgurn, perdó, a la represa del Misgurn. La metodologia sempre és en horari nocturn, a partir de la posta de sol, i es fa primer un control auditiu, després visual al perímetre de cada punt d'aigua i després es fa una celebratesa en funció, diguem-ne, de la dimensió de la massa d'aigua i de la visibilitat que hi ha. S'han notat altres punts d'aigua, altres paràmetres fisicoquímics, hidrològics, estructura i recorrent de vegetació, etc., seguint el mètode de l'índex Essels. Aquí hi ha els punts principals que s'ha fet seguiment al llarg d'aquests anys, del 2017 fins al 2021. Resultats, pel que fa als punts d'aigua els punts d'aigua de seguiment menys intensiu, és a dir, de dos cops l'any, hi ha una casuística tan variada que no permet cap mena de síntesi a nivell gràfic, si més no. I per tant no ho reflectim. En el cas del pantà és interessant veure una mica el que passa. L'espècie més emblemàtica i més freqüent, més abundant, com és la reineta, podeu veure aquí les curves del 2017 fins ara, 2016 fins ara. A dalt hi ha els adults i a baix hi ha les larves, el reclutament larvari. En línia contínua sempre és el pantà i en línia discontínua és la bassa de cua. Podeu observar com en el 2020 hi ha una substitució i els efectius, la corba d'adults que veieu, efectius de 50-60 exemplars que vèiem al pantà, els anys anteriors, es trasllada a la bassa de cua. Això és per un moment en què hi ha una densitat molt alta de misgurn, carpí vermell, etc. L'efecte de les espècies invasores aparentment seria el que desplaça i fa que la reineta es localitzi a la bassa de cua. Veieu el 2021, aquesta franja contínua al final, que és la bassa de cua. En el reclutament, la bassa de cua totalitza tot el reclutament detectat aquests últims 3-4 anys. Hem de retrocedir fins al 2018 per trobar larves de reineta a lo que és el pantà. O sigui, veieu la importància impressionant de la bassa de cua, malgrat les seves exigües dimensions, que té un pes més important que tot el pantà sencer. I no només amb la reineta. Si mirem la granoteta de punts, el gripauet, el pelodites, que era una espècie que tan o més freqüent gairebé que la reineta abans de la restauració del pantà de Vallvidrera. Veieu com el nombre d'adults que es detecten és exigu, per lo que hauríem de trobar, i bastant equilibrat entre la bassa de cua i pantà, però en canvi, quan mirem el reclutament larvari, fixeu-vos, tot aquest discontinu verd, tot això és bassa de cua. El pantà, poquíssim, és a dir, un nombre simbòlic, de 10 larves, un parell de larves, una cosa absolutament simbòlica. El qual demostra la importància de la bassa de cua com a reservori, i no només d'aquestes espècies, sinó d'altres. Les conclusions seria que, malgrat les mesures de gestió adoptades, el pantà de Vallvidrera està lluny d'assolir la diversitat que tenia, havia tingut 8-9 espècies a finals del segle passat, i ara estem sobre les 5, ara hauria de dir memòria, 5-6 espècies, però amb efectius escassíssims. Penseu que la granota verda, que havia sigut una espècie nombrosa, detectem 1-2 mascles cantant, 3, vull dir, coses ínfimes, i no hem aconseguit detectar ni una larva en els últims 5 anys. I això ja us diu molt, tot i que són larves molt espavilades, que poden passar desapercebudes, però alguna cosa està passant. La diversitat i abundància d'amfibis, en general, al conjunt de Collserola, totes les basses mostrejades, i serviria per pràcticament tot Catalunya. Podríem dir que és l'hidroperíode, en primer lloc, si no hi ha aigua no hi ha amfibis, evidentment.
la presència d'espècies exòtiques depredadores, invasores, quantitativa i qualitativament, l'accessibilitat als punts d'aigua, evidentment hi ha safrejos o llocs que la dificultat d'accés fa que hi hagi molt poca colonització o nul·la per part dels amfibis, i finalment un factor com és la complexitat estructural, presència de refugis, diversitat d'hàbitats aquàtics, que en el conjunt del país és important, aquí seria un paper més secundari per determinar la presència o absència d'amfibis o riquesa d'amfibis. Hi ha una altra conclusió que l'Alejandro és que venia a dir que el tamany no importa aquí. O potser sí, però importa a la contra. És a dir, la dimensió del punt d'aigua, en la mesura que quan més gran és un punt d'aigua i més volum d'aigua té, més probabilitat hi ha que hi hagi espècies exòtiques invasores, peixos o crancs, hi ha una correlació gairebé negativa de la dimensió del punt d'aigua i la diversitat i abundància d'amfibis. Ho tenim al pantà i ho tindríem també al mini pantà que hi ha aquí a Can Coll, que vam deixar de fer el seguiment perquè no havien detectat ni un cant d'amfibi, ni una larva, res, durant 3 anys potser o 4, i vam decidir substituir-lo. Això és una cosa generalitzada. Passa a altres llocs de Catalunya, però en entorns metropolitans és molt més accentuat. La regulació de l'hidroperíode, els assecaments periòdics, diguem-ne, a mitjans d'estiu, finals d'estiu, que s'han anat fent de forma periòdica, no cada any, però amb bastanta freqüència, han mostrat que és una eina important per tenir a ratlla, no per exterminar, però tenir bastant a ratlla les espècies exòtiques, bàsicament perquè es tornen a reintroduir periòdicament per part de la gent, però és el que aconsegueix que no desapareguin definitivament els amfibis de Vallvidrera. I pensem també que la creació o arranjament de basses és una mesura necessària per compensar la pèrdua o degradació de punts d'aigua de la serralada i que si es dissenya d'antuvi pensant en els amfibis té uns resultats força ràpids i agraïts. I aquest efecte voldria fer esment de les Licorelles, a Molins de Rei, en zona perifèrica de parc i fregant el parc, s'han creat 17 basses i amb menys d'un any d'antiguitat i la colonització per part dels amfibis és espectacular. Vull dir, hi ha companys que estan fent seguiment de l'àrea metropolitana de la zona de la Vall Baixa i del Delta de Llobregat i no han trobat tanta diversitat ni quantitat d'amfibis en cap dels 40, no sé que són 40 o 30 punts mostrejats, com a Licorelles, que s'ha creat fa 4 dies. La qual cosa dona una certa esperança de dir, un lloc, vull dir que els amfibis són agraïts, si se'ls creen les condicions bones i es fan basses ja pensant en ells, diguem-ne, en la seva accessibilitat, en les condicions que siguin bones per a ells, i no hi ha una pertorbació important, especialment d'espècies exòtiques, doncs els amfibis responen. Per tant, un punt d'optimisme des d'aquest punt de vista. Ja ho deixo. Doncs res, Francesc, torna-hi. Serà curteta i la darrera, asseguro. Bé, de fet el que parlarem serà del seguiment avifaunístic també de més de 30 anys d'ocells al Parc de Collserola, amb una sèrie molt llarga, de fet és, com diuen els companys de l'ICO, que és la més llarga de Catalunya. Vam començar el 87 a partir d'aquest treball previ que gestionava, que coordinava en Javier Ferrer des de la UB. Llavors van ser els companys Albert Martínez Vilalta i Anna Motis qui van marcar una mica, diguem-ne, la base d'aquest seguiment d'itineraris que l'any següent, quan em vaig incorporar, diguem-ne, el vaig recuperar i mantenir fins ara. És això, ja ho hem vist abans, seguiment estratificat, amb aquest gradient d'unitats de paisatge per l'estructura de la vegetació, més o menys 1,5 quilòmetres, no és per tant un soc de l'ICO, són de 3 quilòmetres, i s'obtenen aquest índex quilomètric d'abundància, el nombre d'ocells per quilòmetre, per a totes les espècies. Evidentment, aquí no entrarien rapinyaires o espècies nocturnes, que aquestes segueixen d'alguna manera, tenen uns altres metodologies. I després hem fet també una metodologia, uns mètodes a nivell de comunitat. Bé, els resultats, procuro anar molt ràpid aquí, els hem diferenciat pel que fa als canvis en les espècies. Els resultats principals és que hem vist una disminució d'espècies, estic parlant de nombre d'espècies, en espais oberts.
espais oberts, conreus i prats secs, prats d'aquests del Vallatge, d'Iparrenya-Irta. Fins i tot desaparicions. Marco aquí apareix el botxí, que no és ben bé de prats, és de màquia, de formacions arbustives denses, que crec que és l'únic passeriforme, el Marc em corregirà, amb el qual s'ha constatat que està afectat per la fragmentació del seu hàbitat. De fet, quan es va fer la carretera, diguem-ne, d'accés al cementiri de Collserola, van desaparèixer dues parelles que havien a banda i banda al sector de Can Masdeu. Per això és interessant. Altres espècies d'espais oberts, per diferents motius, també han baixant. Però, per contra, han augmentat les espècies forestals. Hem vist abans aquella tendència temporal global pel nombre d'individus de diferents espècies, de la comunitat d'espècies forestals, però també han arribat noves espècies. Aquí us he posat el pica-soques blau, que és una espècie que, a veure, quan jo estudiaves el que se'n deia propi d'allò que deien la Catalunya humida, no sé si encara s'utilitza el concepte, boscos caducifolis, a Montseny, Garrotxa, també n'hi havia al Montnegre, però de fet per nosaltres és nou. Tot i que en un atles havia sortit que hi era a Collserola quan encara estava a punt, però ara sí que el tenim. És un exemple, també hi ha el picot garcer petit, que és una espècie que també era Garrotxa i Vall d'Aran, per entendre'ns, fa anys, i que ara la tenim aquí. I, de fet, l'única espècie exòtica amb especial protagonisme dins del parc és aquest rossinyol del Japó, que dèiem, aquest Leiòtrix de bec vermell, que té la característica de que, tot és una espècie que surt de gàbia, de les Rambles i amb alliberacions constatades que tenim, a més dels 90, doncs és una espècie que s'ha trobat només i ha anat colonitzant ambients forestals naturals. De fet, a vegades pensava que si s'hagués utilitzat els QBRs d'ambients de ribera hagués penalitzat a la rierada, perquè és una espècie exòtica. No hem trobat tampoc especials competències o efectes negatius amb altres espècies. I la conclusió és que les tendències que trobem d'espècies no s'ajusten a aquelles prediccions que s'esperaven en un treball... Segur que n'hi ha més, però jo m'he quedat aquí, Marc, del Gregory del 2009, que ens regalava un llistat d'espècies d'ocells amb una predicció, que ja està escrita i publicada, doncs ens la creiem, d'espècies que s'esperava que augmentessin i que altres desapareixessin amb aquest escenari de canvi climàtic basat evidentment amb els paràmetres d'escalfament, en aquest cas. Bé, aquí no ho mirarem, no ho detallarem, simplement fixeu-vos amb la primera i l'última columna, les fletxetes. La primera són les tendències projectades, diguem-ne, amb aquest treball del Gregory, amb aquest escenari d'escalfament, i d'altra banda, les que trobem a Collserola. Ho porto a sobre el mòbil, si voleu després, si us fa il·lusió mentre que esmorzeu, i també les desaparicions constatades d'aquestes espècies clarament mediterrànies, de les que s'expectaria una pujada, i també les espècies noves. Bé, els resultats perquè fa aquestes comunitats faunístiques s'ha utilitzat un altre mètode, el mètode s'han fet anàlisis factorials de correspondències, la gràcia és que es va fer als 10, quan encara no sabíem què sortiria, als 20 i als 30 anys, aquest company, en David Meck, ens ha ajudat molt, i, de fet, surt el mateix als 30 anys que als 10. Potser el que dèiem, potser amb els 10 ja teníem clar això, que cada unitat de paisatge, amb aquest gradient, presenta el que podríem dir una comunitat d'ocells característica. O sigui que sí, que hi ha aquesta associació en funció de l'estructura. Els ocells són molt sensibles, cada espècie amb un tipus d'estructura de cobertura vertical, el que en diuen també arquitectura del paisatge. Això és important, no té a veure directament amb la florística. I a cada una d'aquestes components, aquestes comunitats associades a un ambient, s'ha anat observant amb els anys un augment de la component forestal a cada ambient, tant a la primavera, on hi ha aquesta associació a l'estructura, com a l'hivern, on en principi el factor que explica la presència d'espècies és l'oferta tròfica. Això ens va fins i tot sorprendre, és a dir, les dades que observaven amb aquests anàlisis anaven per davant de la nostra pròpia percepció del canvi en l'estructura de cada unitat de paisatge.
eren més sensibles que la nostra capacitat, diguem-ne, de veure si... Home, un conreu quan s'abandona, ja ho sabem, però si una màquia té ja una component més, diguem-ne, d'estrat arbustiu alt d'un alzinar, doncs això ens costava una mica. I aquí, a veure, efectes del canvi climàtic, no som negacionistes, evidentment, però els resultats que hem vist aquí són bàsicament el resultat d'aquests canvis d'usos, alguns clars com pot ser la urbanització, evidentment, la desaparició, o també a partir de l'abandonament de l'agricultura o de la pastura, com la vegetació ha anat fent la seva. I cada unitat ha anat d'alguna manera desenvolupant-se amb aquesta successió i els ocells absolutament al tanto per presentar-se quan troben les condicions adequades. Per tant, aquí el que hem vist són els canvis del canvi global. Aquests gràfics, de fet, són molt intuïtius i molt fàcils d'entendre aquest desplaçament d'aquest eix cap a la forestabilitat i totes les fletxetes, diguem-ne, van cap a baix, cada vegada més forestal, amb el que era dels 10, ara amb els 30, que ja podem fer amb els R's i aquestes coses, ja podem fer gràfics més simbòlics, però no els explico ara, simplement la idea és aquesta. Consideracions. Home, només faltaria que no es mantingués el seguiment. Evidentment tenim gent, això ho hem fet nosaltres. Ara, darrerament, tenim aquí el Dani, que de fet abans diu el mateix seguiment tants anys per la mateixa persona. No, ja no. Ja els últims anys, de fet, hem treballat amb molta gent, però s'ha de mantenir. I una cosa, a veure si s'entén. O sigui, des d'aquest punt de vista, jo proposaria mantenir aquest mapa de Collserola, bàsicament forestal, però amb aquests ambients, aquest gradient, diguem-ne, amb diferents formacions, colors, marró, groc, ataronjat, de prats, conreus, màquia, pineda, alzinar amb roures i ribera, que tingui la superfície, l'entitat suficient a escala d'aquest grup de vertebrats per acollir espècies associades a cada unitat de paisatge estructural. Per tant, diria que no és el mateix el mosaic d'ambients que l'ambient de mosaic. Parlarem aquests dies de l'ambient de mosaic. No és el mateix, tot té les seves aproximacions. I coses més prosaiques, evidentment, no fer com s'ha fet fins ara de repoblar repoblacions quan es cremaven i es recremaven, per tant ja no cal deixar, no avergonyir-se, diguem-ne, d'aquestes formacions obertes, repeteixo, coses també que de fet ja ens marca la pròpia entrada Natura 2000, seguir aquests criteris de gestió de Natura 2000 pels ambients, que us ho explicarà el Pau demà, per aquestes pinedes i alzinar que estan considerades, si no per nosaltres, com a elements clau, amb uns criteris de gestió i coses tan òbvies que ens va recordant també la societat civil cada any que ens en sortim, que és ajustar totes les actuacions forestals necessàries, però en una època, diguem-ne, que no afecti l'edificació dels ocells. I no sé, prats oberts, també pastura ara que es comença, però també els boscos, els rodals, els arbres, els boscos singulars, aquests sectors d'evolució natural, que siguin, a fomentar, diguem, que siguin ben madurs, no avergonyir-nos que tenim arbres morts i entendre la importància també de la complexitat en l'estructura en vertical. I bueno, ja està. Gràcies aquí als companys, el Dani, el Xon, l'Andrea, Anna i també els ocellets de Collserola. Moltes gràcies. Molt bé, doncs continua la Glòria Ribas, d'aquí del parc, que per variar una mica tractarà de temes de flora. Sí, de fet, a veure, tractaré de temes de flora i em sento una mica intrusa dintre de tot aquest ambient de recerca més relacionada amb espais naturals, amb sistemes naturals, perdó, perquè jo sobretot intentaré posar el focus també amb el tema de la implicació de la ciutadania, és a dir, amb el paper que té de cara a poder fer tots aquests seguiments. De fet, aquest va ser l'encàrrec que em va fer els companys. Bé, començarem. Posaré el focus també en un dels estudis concrets, en un dels seguiments, que és de la flora amenaçada del parc. I a veure, com es planteja a Collserola? El parc de Collserola es planteja utilitzant la proposta del CEFA
El CEFA, suposo que tots o molts de vosaltres sabeu què és, però m'hi dedicaré 5 minutets a comentar-lo. És un programa de seguiment, de flora amenaçada, per tant posa el focus en aquelles espècies que hem d'anar en compte, hem de fer el seguiment per veure quina evolució tenen, vull dir, perquè no ens desapareguin, o bé perquè estan només aquí a Collserola, o bé perquè també es troben a Catalunya, però aquí tenim unes poblacions que no està clar com poden evolucionar amb tots els canvis de la gestió del clima. Bé, per tant, l'objectiu és fer aquest coneixement, augmentar el coneixement i, sobretot, aporta tres aspectes importants. Per una banda, partim d'una llista d'espècies amb unes localitzacions, però també ens aporta una metodologia, 3 possibles metodologies per fer aquest seguiment i, sobretot, també té un altre element interessant i és que ens fa fixar-nos no només amb el recompte, sinó també amb la detecció de possibles amenaces. D'acord? I aquí és on vindria una mica la seva aportació. Pel que fa a Collserola, com comença tot plegat? Doncs bé, el 2014, des de la Diputació, se'ns planteja una llista de possibles espècies a fer-ne el seguiment. Des de Medi Natural, del Servei de Medi Natural, es valora, sobretot per part del Joan Milamú, es valora aquesta llista, veure quines es troben aquí, quines no, quines altres podem afegir. De fet, el 2014 també hi ha un estudiant de pràctiques que ajuda amb el Joan a buscar aquestes localitzacions i a veure què tenien, què no teníem, en quina situació estaven. I a partir d'aquí es fan 2 llistes. Una que seria de flora d'interès prioritari, però a la que s'hi afegeixen una llista també d'espècies d'interès local perquè es considera que aquí a Collserola són o rares o que hem d'anar en compte per tal de veure com evolucionen. Però, clar, teníem aquesta possibilitat de fer aquesta recerca, una mica teníem la llista de la que havíem de partir, però, bé, per un tema de recursos propis del Consorci, doncs des del parc, ja ho sabeu, no es poden fer tots els seguiments, per això esteu aquí vosaltres, no? Per això comptem amb el suport de les universitats, dels grups de recerca, i en aquest cas es va pensar que era una de les tasques que podíem fer des d'aleshores el projecte Voluntaris de Collserola, un projecte de participació ciutadana, de foment de la participació ciutadana. Així vam engegar el 2015, vam estar 2 anys amb un grupet de voluntaris i a partir del 2017, quan va sortir la llei de voluntariat, aleshores ja vam començar a fer-ho no amb els nostres voluntaris, sinó amb entitats. En concret, amb l'entitat Collserola Verda, que van fundar alguns dels antics voluntaris. Bé, el CEFA ens proporcionava una metodologia, és a dir, d'entrada el que vam fer va ser, un cop teníem aquestes 19 espècies, posar-les com una seqüència al llarg de l'any. Quin aspecte es va tenir present? Doncs, evidentment, que com que no ho fèiem especialistes, doncs era important poder reconèixer i identificar les espècies bé. I, per tant, es van repartir de manera que aquella espècie tingués les fulles, les flors, allò que ens ajudés a no equivocar-nos a l'hora de fer el seguiment. I per això les teniu aquí, diguem-ne, distribuïdes. Però també teníem les 3 metodologies que ens aportava el CEFA, que ens proposava. Una era, és a dir, es va decidir després en cada espècie quina metodologia utilitzàvem. Una era la metodologia d'absència-presència, és a dir, la tenim o no la tenim, d'acord? En cadascuna de les localitzacions. L'altra era, la tenim una sèrie de rodals, doncs anem a veure any rere any què passa amb aquests rodals. I després també, en alguns casos, com el Narcissus dubius, que en teníem força, doncs el que vam fer va ser el seguiment per parcel·les, parcel·les d'un metre quadrat, diferents parcel·les en un lloc. Bé, aquí teniu els resultats de tots aquests anys, no em vull estendre, però sobretot el que els hem posat perquè d'aquí han sortit ja una sèrie de conclusions. És a dir, evidentment, aquest seguiment s'ha pogut fer amb persones d'entrada no necessàriament especialistes, d'acord? Però sí amb una metodologia molt clara. Llavors, hem pogut fer aquest seguiment. No només s'ha fet, sinó que s'han augmentat les localitzacions
I dintre de les localitzacions s'han augmentat el nombre de rodals, d'acord? Entre altres coses perquè quan tens temps de fer treball de camp i tens que el que busques, doncs pots trobar-ho. Evidentment aquí l'altre repte està en animar el màxim d'entitats a que també ho facin. I tampoc és fàcil, també us he de dir. Bé, també vam localitzar fins i tot espècies que inicialment no s'havien trobat el 2014, però evidentment també hi ha hagut problemes d'identificació. Hi ha espècies molt properes, falgueres, per exemple, que has de mirar allò en una determinada època de l'any, i fins i tot els especialistes amb els que evidentment hem anat recorrent quan ha calgut, doncs han tingut problemes. Per tant, bé, són aspectes que s'han d'anar polint. També un altre aspecte que ens hem trobat és que, clar, partim d'una sèrie de fitxes que anaven vinculades en els mètodes de treball, però, clar, de vegades quan tu vas ja en un punt, has fet una sèrie d'observacions, tornant l'any següent, dius, val la pena d'entrada tornar cada any i comptar els 10 margallons que hi ha a la muntanya del Notari, per exemple, o cal tornar a fer les mateixes observacions o ens fixem només en allò que realment sigui significatiu? Doncs bé, com tots els seguiments, evidentment s'han d'anar polint, no només el que observes, sinó les fitxes de registre. I també, és allò que us deia, ens han sorgit dubtes, quines espècies cal monitoritzar, amb quina periodicitat, quin model de fitxa de registre. Llavors, tot plegat va portar a una revisió el 2021 i amb un encàrrec a gent de la universitat i de Pren, que abans els ha citat el Francesc. Vull dir, se'ls va demanar que actualitzessin el catàleg dels taxons i, de fet, ara, també és allò que comentava, vull dir que fa 4 dies ens van dir que, de fet, ja el tenen a punt. Clar, ara el que s'haurà de fer és veure, de tot aquest catàleg, quines són aquelles plantes que nosaltres en diem prioritàries de les que realment cal fer el seguiment i cada quan cal fer-lo, amb quins mètodes. I bé, conclusions. Per la part que em toca, ja us dic, no és tant de si val la pena fer el seguiment o no, que evidentment segur que sí, sinó amb qui el podem fer. Llavors, és evident que fer el seguiment amb entitats i per tant persones voluntàries, doncs ens sembla que no només és interessant, sinó que cal fer-lo. Per què? Perquè ens aporten coneixement, siguin especialistes o no aquestes entitats, perquè aporten entusiasme, temps, i també perquè sobretot és una forma d'acostar el món científic a tota la resta dels ciutadans que no tenen aquestes inquietuds. I també perquè és una manera de posar sobre la taula una sèrie de problemàtiques i també compartir amb aquestes persones possibles solucions, que d'això també va la gestió d'un espai natural, d'acord? Llavors, però clar, tot no són flors i violes, perquè això funcioni sempre hi ha d'haver, evidentment, la part tècnica a punt, perquè aquests grups no se sentin sols, estiguin sempre acompanyats per fer formacions, per validar els resultats, d'acord? I per posar en context tot allò que es va trobant i veure com va evolucionant. He aprofitat la videntesa per posar, i acabo, per posar una llista de seguiments que s'estan fent amb el parc, amb aquests mateixos paràmetres, diguem-ne. Vull dir, totes aquestes actuacions, és a dir, una mica el que seria la detecció de l'ailant, no he posat aquí exòtiques perquè em vaig despistar, però evidentment també hi és, la detecció i el control i l'erradicació d'espècies exòtiques, però també el seguiment dels arbres singulars que tenim al parc, la fauna del pantà, també aspectes de freqüentació, perquè també tenim entitats que ens ajuden a fer això, conservació d'espais fontinals, i aquí sí que penso que val la pena parlar que ja no parlem de fonts, parlem d'espais fontinals, d'acord? I això és una falca educativa, divulgativa, digueu-li com vulgueu, però ens sembla que fent les coses també estem mostrant com les entenem, com les proposem. També, evidentment, en el seu moment vam fer tota la feina amb el Tomicus i en seguiment d'actuacions, vull dir, allò que dèiem de seguiment de zones post-incendi, recuperació d'algun torrent, creixement dels arbres de les antigues repoblacions, i sobretot perquè no em vull deixar de les persones que han ajudat a fer això i donar-los les gràcies.
amb aquestes persones en concret, que són del grup de Collserola Verda, però a tota la 60ena d'entitats que estan dintre del núvol d'entitats col·laboradores del parc. Moltes gràcies. Molt bé, doncs gràcies a tots vosaltres per la vostra presentació i continuem amb aquesta taula rodona, que és quadrada, oi? Podríem començar donant una mica de veu als que esteu convidats a la fila 0 per si voleu fer alguna qüestió, algun comentari sobre el que s'ha comentat fins ara. Narcís, endavant. Bé, jo he vist això i per el coneixement crec que en els propers 30 anys Collserola ha de fer al revés del que ha fet ara. És a dir, hem assistit a una aforestació extrema i ara el tema és que hi ha massa biomassa. Hi ha massa biomassa forestal, els boscos controlen pràcticament tot el sistema a través de l'ombra. Si aneu als boscos aquests que hi ha de llorers per aquí veureu que sota no hi ha res. No hi ha arbustos, ni insectes, ja s'ha dit aquí, les pèrdues dels prats i dels parcs oberts i dels matolls. I per tant, s'ha de recuperar això, perquè si no, això té dos grans perills. Un és que els boscos, en realitat, molts d'aquests boscos a l'estiu pateixen molt, perquè hi ha poca aigua, i els arbres competeixen entre ells. De manera que, a la llarga, això, si cada vegada hi haurà més evapotranspiració i menys pluja, els arbres ho tenen malament i per tant hi pot haver-hi problemes importants de que es morin boscos a través d'això. No sé si els meus companys forestals estaran d'acord amb mi amb això o no. I després el tema dels incendis, és a dir que aquí convé una altra vegada àrees obertes i aquí jo ho lligo amb el cicle de l'aigua, és a dir, abans la Glòria ha parlat d'espais fontinals, però és que espais fontinals cada vegada encara menys perquè les fonts s'assequen, precisament perquè els boscos les assequen. I per tant, jo també estic d'acord en què s'han de fer més basses, totes les que es puguin, i en canvi l'embassament de Vallvidrera, jo vaig dir-ho fa 20 anys, s'hauria de buidar cada any, 2 mesos. S'hauria de buidar sempre. Per què quan es recupera el pantà de Vallvidrera perd fauna? Perquè abans s'assecava i quedava amb molt poca aigua. I quan es va fer perquè hi hagués més aigua, es van al revés, eutrofització, espècies invasores, tot el contrari del que es volia aconseguir. I això és una mica, i em queixo una mica, que la gestió de l'aigua al parc ha sigut sempre una mica precària, diguem-ho. I falta lligar, o sigui, l'aigua precisament és un tema molt important per lligar tots els ecosistemes i per tant estaria bé fer una reflexió en aquest aspecte. Endavant, endavant. Doncs, Ferran. Felicitats al parc i als organitzadors i a tots els que heu treballat per aquesta quantitat de feina que s'han fet durant 30-40 anys i la que ens explicareu a les sessions que segueixen. Em sap molt greu, és decebedor, que les reflexions que vaig fer l'any 98 sobre les relacions entre recerca i gestió segueixin sent vàlides. Un hagués pregat que ja fossin totalment obsoletes, però bé, potser quan es parli de temes de gestió s'hi podrà tornar. Sobre el tema de gestió forestal, doncs suposo que s'hauria de comentar molta cosa i també no sé si ara és el bon moment. El tema és molt complex, evidentment, com ja sap el Narcís, i d'entrada no és fàcil conjuminar el tema de reducció del risc d'incendi o alleugerir la competència i l'estrès hídric. No és fàcil compatibilitzar-ho amb el que demanava el Francesc, demanar una estructura vertical complexa, arbres i boscos madurs, etc. De manera que és com es fa aquest equilibri o com es unifica, això és un tema delicat. Jo tinc un parell de preguntes concretes pels ponents. Pel Carles Flaquer, sobre els ratpenats. Com sembla que hi ha una forta davallada de l'abundància i biomassa d'insectes, que s'ha trobat a molts llocs, no sé si també a Catalunya. Si aquesta davallada se sap si es nota ja amb els ratpenats, sigui a escala europea, catalana o de Collserola. I la pregunta pel Francesc Llimona i la seva llarguíssima sèrie d'ocells
hi ha aquesta conclusió que ja fa molt de temps que ens has anat explicant de que en els ocells es nota més a Collserola l'efecte dels canvis dels usos, que no pas del canvi climàtic. Si l'anàlisi de les dades es restringeix als últims 10-15 anys, que és un període més curt però que és molt significatiu pel canvi climàtic perquè hi ha hagut quantitat d'anys molt càlids, i pensant que possiblement la major part del tancament de la vegetació, pèrdua de prats, va ser els primers 20 anys de la sèrie i molt menys els darrers 10-15, si l'anàlisi es restringeix als 10-15 darrers anys, es nota algun efecte del canvi climàtic sobre els ocells a Collserola? Gràcies. Molt bé. Continuant amb aquesta fila zero, hi ha algú altre vol fer alguna aportació i després, si un cas, ja en parlaríem més àmpliament? Doncs res, no cal forçar ningú. Sí, doncs, si vols parlar del tema de la davallada dels insectes. Molt bé. Bé, és un tema molt interessant. I, de fet, quan comentava al principi que una de les preocupacions era tenir un mètode per tenir tendències en un grup tan complex com els ratpenats, aquests 6 anys hem començat, justament aquest any, ens hem començat a barallar amb les dades perquè pensàvem que com a mínim necessitàvem 5 anys en un grup tan complex, i també és veritat que la informació que tenim són de les espècies sobretot més generalistes, més abundants, perquè les més rares, malauradament, doncs, tens tan poca informació, tan poca dada que no et permet establir tendències. T'he de dir que no em mullaria ara encara, les dades no tenim seqüència prou llarga com per dir, o per una correlació de si realment hi ha un problema amb una baixada de tendències de poblacions de ratpenats. No es percep encara amb la informació que tenim, i de fet estem treballant amb això per intentar veure si aquest any ja podem portar dades, gent com l'Ignasi, que ja tenen dades de seguiments, o amb els de l'ICO, etc. Estem veure si els ratpenats ja es poden treballar en aquesta línia, però el que sí que és veritat és que com que el gruix més important d'activitat que tenim és d'espècies de les pipistrelles que et deia, que després jo crec que tardaran a veure també aquesta repercussió, perquè per una banda també s'aprofiten bastant de el que els humans també creem a vegades, no? Doncs sobretot amb la contaminació lumínica i així d'aglutinar insectes en algunes zones, i sí que s'ha demostrat que ratpenats que porten 70 milions d'anys visquent a la Terra, doncs són capaços de buscar-se aliment amb una certa habilitat. Per tant, jo crec que són una segona línia en aquest sentit a nivell d'alimentació que no serà tan indicadora com poden ser altres grups faunístics, perquè nosaltres creiem que hi ha dues línies de tenir en compte els ratpenats com a indicadors. Amb el refugi, que és la que és més impactant i més ràpida. O sigui, si tu destrueixes un bosc, el que estàs destruint és els refugis de cria, i aquí sí que ràpidament veus un efecte indicador. En canvi, aquests ratpenats mateixos que estan en un bosc madur, una illa o bosc madur, hem vist que són capaços, espècies fins i tot de vol de papallona, de desplaçar-se 12 quilòmetres i tornar encara actualment, tot i que són menys eficients, i a la llarga això també ho pagaran, per alimentar i alletar les cries. Per tant, jo veig que això encara nosaltres no ho notem directament per la mètode i perquè crec que ells encara són capaços, no hem arribat a aquest extrem de que no puguin alimentar-se. Ens preocupa més la part de l'hivernada, que això sí que s'està parlant molt, perquè cada cop s'està reduint més l'hivernada, aquests canvis a veure si s'hi adaptaran, en el sentit que ells estan acostumats a acumular grassa, passar l'hivern, i ara que ens està passant amb aquests pics de calor, això està canviant, surten de l'hivernada. Una companya nostra està fent el doctorat justament amb això al Delta de l'Ebre, veient que els pics d'activitat de ratpenats comencen, em sembla que ella ho va detallar en un article ara, amb 11-12 graus, que ja era una temperatura normal al Delta de l'Ebre, de mínimes parlo, a les nits d'hivern del Delta de l'Ebre, els ratpenats estan actius. I aviam com gestionaran això. Per tant, encara no tenim dades que puguin relacionar-ho, malauradament. Segon preguntaré per ell. Gràcies, Ferran. A veure, aquests anàlisis globals els hem fet, diguem-ne, justament amb la totalitat de les dades que disponíem, els 10, els 20 i els 30. Però sí que és veritat que, dues coses, a nivell també d'aquests anàlisis de correspondències, el que sí que fèiem, cada versió que trèiem l'associàvem a l'actualització del mapa de cobertes i usos del CREAF. Per tant, sí que teníem aquestes 3 steps, diguem-ne, relacionats amb cada... És un dels gràfics que han sortit de manera una mica entortolligada. Tot i que, repeteixo, que potser per nosaltres és més, hi ha alguns ambients que sí que està clar que a nivell de superfície, de perímetre, hi ha canvis notoris, com es visualitzen amb la cartografia que comentàvem, però
però en canvi aquest aspecte que ens interessava, que era aquestes variacions en cobertura vertical, amb estratificació, primer les feien de manera intuïtiva, seguint la línia d'en Roger Proudhon, aquestes estimes. Ho vam deixar de fer perquè ens feia cas i ens ho criticaran molt i de fet hem perdut, hem arribat tard o no hem estat compensats amb el que seria l'opció que ens dona ara els sistemes de LiDAR, per poder veure, d'aquests associar-ho. Això encara costarà. El que sí que tenim i que podem potser respondre més a la pregunta que ens feies és, aquestes tendències a nivell d'espècies i sí que en els últims anys, de fet no he posat tota la sèrie a nivell d'aquells gràfics, he posat aquell que el vam presentar al congrés de l'AET, em sembla que era de Pamplona, i sí que en els darrers anys hi ha hagut una mica aquest repunte en un sentit o en un altre, aquesta visualització més marcada tant amb les espècies que davallen, espècies d'espais oberts, com les espècies més forestals, però sobretot amb l'arribada i la desaparició. Aquesta arribada d'aquestes espècies que comentàvem, pica-soques, picot garser petit, fins i tot d'urbec, això s'ha produït en aquests últims anys, que no deixa de ser curiós, perquè clar, són espècies clarament de boscos caducifolis, de boscos, diguem-ne, humits. És a dir, és més fàcil d'entendre la davallada i la desaparició d'espècies d'espais oberts, o bé per desaparició d'hàbitat, o bé perquè amb el canvi d'usos i abandonament de les activitats que manteníem, per entendre'ns, els estrats herbacis i arbustius a ratlla, diguem-ne, la successió de la vegetació ha anat generant aquesta forestabilitat o forestació, diguem-ne, a la qual els ocells ràpidament, diguem-ne, s'hi apunten per resituar-se. No sé si em respon. Però bueno, sí que amb aquesta... De fet, hem trobat a faltar aquesta darrera versió del mapa de cobertes i usos del CREAF perquè sí que ens anava molt bé, perquè sí que ens apareixia pam, pam, pam. Hauríem de mesurar d'alguna manera el que en diem nosaltres diversitat factorial, és a dir, la projecció dels punts resultants sobre l'F sub 1, diguem-ne, i veure aquesta, d'alguna manera, com s'incrementava, diguem-ne, aquest procés, no? Però està aquí. Evidentment està clar que jo he fet una presentació de dir, mira, això és el que hem fet, però les opcions d'anar més enllà... Per exemple, els companys de l'ICO, de l'Ajuntament de Barcelona, ens demanaven una pregunta molt concreta, si havien baixat els ocells, pregunta era aquesta, en els ambients, diguem-ne, amb els quals compartien hàbitat amb Barcelona, per veure si la davallada que s'observava a nivell urbà es corresponia amb aquests àmbits de parc natural de municipi de Barcelona. I la veritat és que a nivell, aquesta xifra, aquest paràmetre, diguem-ne, de nombre d'ocells i tal, és una entortolligada absoluta. Vull dir que és allò, puja, ja ho sabem. I per això, en alguns casos, hem fet una cosa global total i d'altres vegades una cosa puntual específica en casos i espècies concretes. Però hi ha molta feina a fer. Gràcies. Sí, podia comentar respecte als comentaris de Narcís Prat, que estic totalment d'acord, i que, de fet, el tema del buidatge del pantà periòdic és una... A la Societat Catalana d'Herpetologia vam fer un conveni el 2009 al parc, que fins que els serveis jurídics van considerar que no procedia, doncs va estar vigent, i un dels punts era assessorant el tema del buidatge. I nosaltres sempre dèiem, cada any, cada estiu. Però era complicat per el conjunt d'interessos, des de la gent que van allà a passejar i fins als que estan vivint a les urbanitzacions al voltant del pantà, que no tothom ho entenia. En algun cas s'arribava a entendre, però s'havia de fer molta pedagogia, perquè, clar, veure el pantà totalment sec doncs és un cert impacte visual. Però aquests darrers anys, degut a la problemàtica d'invasions, d'alliberaments continuats d'espècies exòtiques, doncs s'ha aconseguit que es vagi buidant i anem bé una mica així, però és totalment incompatible
tenir el pantà amb un nivell d'aigua elevat durant un període mínimament llarg de temps, amb les comunitats d'amfibis està molt clar, però també hi ha rèptils, tortugues alliberades, espècies exòtiques de plantes, d'aquaris que la gent buida, és a dir, és una certa bomba rellotgeria, això. Sí, endavant. Bueno, jo abans que res em voldria afegir una mica als comentaris que ha fet en Carles sobre el paper de Collserola com a promotor dels seguiments aquests a llargs terminis. Crec que realment tot el que heu ensenyat demostra que aquí dintre hi ha hagut un brou de cultiu realment important per promocionar aquests seguiments a llarg termini, promoguts directament des de dintre el parc, els que feu vosaltres mateixos o els que es poden portar des de voluntariat o des de projectes que organitzen altres entitats que van des de fora. I en aquest punt és molt important perquè realment al final acabem tenint un volum de dades realment important. I després hi ha en un punt més tècnic i més des del punt de vista de l'ICO, matitzant una miqueta tot el tema aquest del canvi climàtic i de les relacions dels ocells amb el canvi climàtic. En certa manera, els estudis que hi ha a nivell europeu en aquests moments coincidirien bastant amb la mateixa percepció que hi ha a l'escala a lo que veieu aquí a Collserola. En certa manera, quan vam acabar de publicar l'Atles Europeu ara fa un parell d'anys en col·laboració amb molts altres col·legues de la resta d'Europa i es va veure que els desplaçaments cap al nord de la major part dels ocells tampoc eren tan forts com ens podíem haver esperat en els darrers 50 anys. L'última publicació que hem fet de l'Atles dels ocells a Catalunya, fins i tot quan intentem veure un desplaçament cap al nord o en altitud de les espècies d'ocells en el conjunt de Catalunya, no l'acabem percebent de manera global, quan incorporem totes les espècies. Sí que és cert que hi ha espècies que han respost amb aquest, però sembla que la resposta aquesta al canvi climàtic ve molt amortiguada per aquest canvi d'usos del sòl que realment és la clau de tot el joc, no? I que tenim aquest punt de les espècies forestals que sembla que més o menys van bé. I a més els ocells, en certa manera, són unes espècies, és un grup molt adaptable, és un grup que realment, vull dir, espècies forestals, hi ha pocs especialistes forestals d'un determinat hàbitat forestal. L'espècie forestal és forestal i a poc que l'estructura del bosc sigui una mica ben formada, acaba posant-s'hi. D'aquí a això que comentaves, que espècies que ens pensàvem que eren de boscos caducifolis en aquests moments estan entrant, ja no tan sols a Collserola, sinó a les pinedes del País Valencià. Vull dir que, en certa manera, és corroborar el que es veu a Collserola, dir que aquest petit laboratori de Collserola ens està ensenyant alguna cosa que després es veu a un efecte molt més global. Tu pots parlar, Sí. Però responent a això que esteu comentant dels ocells, però això, per exemple, no passa amb les papallones. Les papallones de Catalunya humida no estan venint cap a Collserola, ni estan baixant. Vull dir que els ocells tenen... Els ocells, si estaven amb rouredes de zona humida, potser estaven amb rouredes de zona humida perquè aquí als boscos no hi podien estar per altres qüestions, però al final és l'estructura forestal el que els hi permet estar i és la seva capacitat de desplaçament. Les papallones no tenen aquesta capacitat de desplaçament i les papallones no estan... Papallones no estan venint espècies noves de papallones des del nord cap al sud. Perdó si al final acaba sent un debat, una miqueta els treballs que vam fer amb vosaltres amb el BMS, de fet demostraran això, que bàsicament que la component climàtica més important amb les papallones acabava sent l'aigua, bàsicament. És a dir, que el problema que tenen aquestes espècies forestals de papallones del nord de Catalunya quan venen cap aquí és que la sequera tampoc els deixa baixar. Vull dir que, en certa manera, tornem al mateix joc de que necessitem un cicle de l'aigua una mica més ben estructurat. Sí, perdó, ara donaré un parell de paraules aquí, però estem en un moment molt decisiu. Podem continuar parlant, però és l'hora de l'esmorzar. Vol dir que vosaltres mateixos... Endavant. Crec que podem deixar per anar. Sí. No, era ràpid, era només donar una dada, no, que es parlava de la davallada dels insectes.
Jo faig un estudi, soc Jorge Mederos, faig un estudi d'insectes en general, de comunitat d'artròpodes, i jo no he detectat de moment una davallada de grups a nivell general d'artròpodes i tampoc d'insectes en Collserola. Jo focalitzo el meu estudi en els boscos mixtos, o sigui, encines i roures i també amb molta presència de pi. I jo no he detectat de moment ninguna davallada que en aquest cas dels ratpenats, no? Perquè es discutia del tema dels ratpenats. No l'hem detectat, nosaltres tampoc. Ja, que ell preguntava si havíeu detectat alguna vinculació entre la davallada d'insectes i potser les poblacions. Nosaltres d'insectes no hem detectat res i sí que m'ha sorprès la teva gràfica de la fenologia anual, no? De l'activitat dels ratpenats durant la primavera i la tardor, perquè és justament els pics d'activitat màxim d'insectes en Collserola. O sigui, se solapen perfectament. A primavera tenim un pic, després ja no hi ha... Bueno, hi ha insectes, hi ha activitat, però no és gaire activitat, sobretot al dosel, en la part alta del bosc, i després a la tardor. Doncs esmorzant podem parlar de dieta, perquè podem analitzar la dieta d'aquests ratpenats. Seria molt. En Narcís vol fer alguna precisió? Sobre el tema aquest dels insectes, és que la majoria dels insectes estan associats a espais oberts. Jo recordo Sant Just, quan es volia fer una urbanització en la qual s'acabava a nivell del parc, hi havia boscos, es va presentar un estudi de biodiversitat. I on estava la biodiversitat d'insectes? Els prats oberts i els llocs que estaven fora del parc, perquè els boscos no hi havia tanta biodiversitat. Hi havia un ortòpter endèmic que estava allà en un prat i és allà, vull dir que això és molt clar, no? I en el cas de les fonts, per fer un comentari, pràcticament no els hem estudiat, els invertebrats que viuen a les fonts. Hi ha famílies de dípters que només estan a les fonts i no en sabem res. Hi ha espècies d'insectes aquàtics associats a les fonts que tampoc en sabem res. És a dir, que encara falta estudiar molt, i això dels insectes és sèrio en tot el món i aquí també. El que passa que tenim poques dades perquè precisament les zones obertes són les que estan perdent més biodiversitat. Molt bé. Alguna qüestió així puntual més? No. Per favor, endavant. Gràcies. No sé qui va dirigida la pregunta, potser a tots vosaltres, que és que he quedat bastant impressionada del nivell de coneixement de la biodiversitat dels vostres grups dintre el parc. I la pregunta va encaminada que, com que treballeu en diferents grups que tenen diferents capacitats de mobilitat o de dispersió, i m'ha semblat molt interessant el comentari del Carles, de que els ratpenats feien servir algunes espècies collserola com a punt de refugi durant els seus desplaçaments a llarga distància. M'agradaria saber, més enllà de Collserola, quin és el paper pels diferents grups que esteu investigant, el paper de Collserola dintre el que seria la xarxa de parcs, perquè sembla com que ens estem mirant Collserola, de moment, perquè la jornada serà molt llarga, com si fos una illa, però clar, forma part d'un paisatge i segurament és peça clau com a corredor entre els diferents parcs que hi ha al voltant, i que ja sabem com està el tema urbanitzat i d'infraestructura fora de parc. Llavors, si teniu informació al respecte pels diferents grups i si la resposta és universal o depèn del grup i, per tant, de la capacitat de dispersió de les espècies amb les que treballeu. Gràcies. Si puntualment voleu fer... Toni? No ho sabria... Aviam, evidentment el seguiment de papallones i tots els seguiments que es fan a Collserola també s'apliquen en altres parts i evidentment la connectivitat entre aquestes masses protegides que han de travessar
sistemes molt urbanitzats, amb moltes infraestructures i tot això, doncs és un tema que evidentment queda reflectit en aquests seguiments. Hi ha espècies amb molta mobilitat, les papallones, per exemple, no és que tinguin molta capacitat, però les papallones bàsicament funcionen amb metapoblacions, amb extincions locals, que després han de ser repoblades per poblacions altres metapoblacions que estan properes, i el fet que aquesta estructura d'aquest mosaic de poblacions es pugui mantenir és el que garanteix després la supervivència de moltes espècies. Si això cada vegada es va trencant més, doncs al final pot passar això, que tot i que, no sé, explicàvem l'estat de l'escac ferruginós a Collserola, que encara tenim algunes poblacions però que han desaparegut en alguns llocs. La gestió ens pot permetre que aquesta espècie torni a estar més present en altres llocs. I això passa tant per Collserola com pels parcs que són propers, com són el Garraf o com són Marina, o Sant Llorenç de Munt. I, evidentment, la problemàtica de l'aïllament d'aquests espais, de que protegim només o ens preocupem del que gestionem com a espais naturals protegits i l'altre és absolutament igual, doncs no crec que sigui una bona estratègia. Jo apuntaria amb això. Potser el que hem de procurar... Jo pràcticament no em moc de Collserola, diguem-ne, no? Però al tanto que parlem de Collserola com a illa, cuidado que no tinguem aquesta xarxa de parcs, també una xarxa d'illes. Hi ha una reflexió que d'alguna manera, amb tot aquest, quan hem fet aquests pinitos, diguem-ne, amb el tema de l'ecologia del paisatge, la fragmentació, la connectivitat, una cosa molt àmplia, que de fet quedava reformada fins i tot amb el tema del món dels ocells, amb el treball que s'havia fet justament de posar de manifest, amb en Ferran i en Joan Pino, ara no recordo el company que ens va deixar, el Josep Ribas, que posava de manifest justament això. Per mi l'obsessió és treballem els parcs, siguem valents defensant el nostre parc, però, sisplau, aquí l'important és la matriu. És la matriu i és justament en programes concrets que fins i tot era la matriu per alguns grups on es trobaven els valors més interessants. Sí, ara que citaves en Josep Ribas, doncs si qualsevol de vosaltres té la paciència de mirar-se el treball que un dels últims treballs que va publicar, que es va publicar des del museu, que és els ocells del Montseny, veurà on estan els ocells. I els ocells no estan dintre del Montseny, estan fora, estan tots fora. A dintre no hi ha res. Exagerant molt, Exagerant molt. Ara sí. Bé, doncs... Vinga, moderador. Sí, moderador no, esmorzador, diguem-ne. Vinga. Per tant, deixem-ho aquí, fem aquesta pausa. Quants minuts tenim de... Ens tornarem a trobar a les 12:30, però ara volíem convidar-vos la Teresa Canyelles i l'Alfons Raspai ens han presentat uns petits muntatges al llarg de tota la casa i us presentaran i llavors vosaltres ho podeu aprofitar o ara a l'hora d'esmorzar o a l'hora de dinar. A les 12:30 ens tornarem a trobar aquí, menys els ponents i la moderadora de la segona taula que hauran de venir a posar-se la diadema. Un quart Estaríeu encara buscant l'autobús. Doncs així, molt ràpid. Evidentment, el protagonisme avui és el de la recerca, però aquí una mica els altaveus de la recerca o la divulgació i l'educació ambiental, que des del Parc de Collserola també ha sigut eina de gestió des de sempre, hem volgut, i aprofitant que estem a Can Coll, fer-vos una mostra de tots aquests materials, recursos, programes, etc., que són altaveu de tots aquests resultats que avui estem continuant aprenent. I llavors ho veureu de dues maneres, amb un audiovisual que tenim preparat i també amb una mostra física de materials que els veureu des d'aquí al final d'aquesta sala, al centre de recursos, o centre de documentació i recursos, o al laboratori. I que els veureu no per apartat de papallones, ratpenats, gripaus, etc., sinó que des dels diferents
perspectives en què ho hem organitzat, però igualment hi són tots ells, tots. I és des de l'aproximació vivencial de la recerca, des de mètodes de simulació, mètodes didàctics de simulació d'aquesta recerca, des d'abordar i plantejar-nos la complexitat, si a algun lloc hi ha complexitat és a Collserola, evidentment també des d'aquestes noves metodologies educatives i noves metodologies tecnològiques en les que ha canviat molt en tots aquests anys, i finalment també veureu una mostra de material sobre recerca participativa, on hi ha també la recerca aquesta ciutadana, els projectes de ciència ciutadana. Esteu convidats a visitar-ho. Però som com som i també ens hem plantejat fer-vos treballar. Sí, molt senzill. Volíem aprofitar la concentració de talent i d'experiència que hi ha aquí, que combinats, diguéssim, és una concentració de saviesa, per fer una exposició al revés. En comptes d'exposar coses, intentar captar, diguéssim, les vostres exposicions, els vostres arguments. Llavors són senzillament 8 plafonets que estan molt a tocar d'on esmorzarem, que plantegen dubtes, qüestions, diguéssim, conceptuals o més ètiques, que se'ns plantegen tot sovint en el nostre dia a dia, en la nostra feina, diguéssim, de divulgació, d'intentar transmetre aquests valors i aquests coneixements del parc, i que, ostres, no volíem deixar passar l'oportunitat de tenir-vos aquí perquè hi féssiu un cop d'ull i potser ja ens heu apuntat algunes idees amb les aportacions que han sortit ara, però segur que potser surt alguna cosa més. Gràcies.